Després de vibrar amb salts impossibles, arriba a la recta final dels Mundials de Natació, amb les finals de waterpolo i de natació. El diumenge, una gran festa final a l'Anella Olímpica de Montjuïc i oberta a tothom, acomiadarà la cita esportiva més important d'aquest estiu a la ciutat. Just aquí on estem, al Parc de l'Estació del Nord, se celebra cada dia i fins diumenge l'obra de teatre Nit de Reis, de la companyia Parking Shakespeare. Durant poc més d'una hora, les històries dels protagonistes s'emboliquen fins al punt de convertir-se en aventures impossibles, una comèdia de l'autor anglès ideal per passar una tarda d'estiu a l'aire lliure. Queda't aquí. El festival Mas i Mas continua oferint música en directe i de qualitat a la ciutat de Barcelona. Entre l'àmplia oferta destaquem el concert Jazz Noir al Palau de la Música. Està protagonitzat pel reconegut saxofonista Dani Nello, que per primera vegada anirà acompanyat per un contrabaixista i un bateria, un trio de luxe que emocionarà. I al Museu Marítim podeu anar a veure la mostra Planeta Oceà, una exposició que pretén conscienciar dels perills que amenacen aquest hàbitat natural. La propia cursa m'entraîne loin. Beaucoup trop loin. En ella es poden veure impressionants fotografies aèries i submarines, extretes del documental que porta el mateix nom, filmat durant el 2011. L'energia immense de ces eaux, je m'étonnais de la profondeur de ces bleus. Aquest estiu. Je respirais l'air du large. Mais en réalité...